on estem avui. Sempre estem de viatge, recorrent puestos, civilitzacions, coneixent a nova gent, però a voltes n'hi ha coses molt proper de nosaltres, perquè sense anar molt més lluny, així estem en el Teatro Romano de Sagunto, tela marinera, mireu això. Una autèntica oportunitat per majors, per xiquets, de conèixer este Teatro Romano de Sagunto. A més, ara engalanat SPQR, mireu quin muntatge tenen així fet. Claro que sí, este cap de setmana Saguntum Invicta. Nosaltres vam estar una volta en l'Udi Saguntini. Pues ahora vienen Saguntistas que vienen de los recreacionistas de tot Espanya. Així, al Teatro Romano de Sagunto. Nosaltres estem en l'orquestra. Estan preparant ja l'escenari. Després tenim a Maria preparar per sentar a tots els xiquets allí en lo que és la càvea, Inmacàvea, d'ací del Teatro Romano de Sagunto. Una oportunitat única de conèixer la cultura romana, però de primera mà. No fa falta veure National Geographic. Xico, vingueu-vos així a Sagunto i veureu que interessant és la visita a Saguntum.